Per realitzar la tècnica de la glicèmia capil·lar, necessitarem aquest kit, que conté tot el material necessari per mesurar els nivells del sucre en la sang. Aquí trobarem el glucòmetre, les tires reactives, el punxó i aquí dins les agulles. El glucòmetre és l'aparell encarregat de mesurar la quantitat de sucre a la sang. En aquest recipient trobarem les tires reactives. Aquest és el bolígraf necessari per realitzar una petita punxada en el dit. Per fer-ho, utilitzarem aquesta agulla. En primer lloc, agafem una de les tires reactives de dins del recipient. El glucòmetre s'inicia de manera automàtica, per tant només s'ha d'introduir la tira reactiva sense prémer cap botó. Esperem uns segons fins que ens indiqui que podem aplicar la gota. Seguidament, preparem el bolígraf, introduint l'agulla en el seu interior i retirant el capçal de seguretat. Tapem el bolígraf i seleccionem el nivell de profunditat adequada. Pressionem el tensor de l'agulla i comprovem que el polsador apareix de color groc. En cas de que sigui així, ja podem pressionar el bolígraf contra el dit i realitzar la punxada prement el botó groc. Pressionarem una mica el dit fins a obtenir una gota de sang. I la dipositarem en la marca groga de la tira reactiva. Esperem a que realitzi la mesura. Un cop sapiguem el valor, es podrà retirar la tira reactiva. Per acabar, mantindrem premut el botó apagat uns segons fins que s'apagui la pantalla.